El 30 i el 50% de les places de minusvàlids estan ocupades il·legalment. La multa pot arribar als 200 euros, però poques vegades es detecta a temps. Nosaltres hem pensat en una solució tecnològica. Som el Jan i l'Adrià i aquest és el treball que han fet els alumnes de l'INS Montbui de quart de l'ESO. Consisteix en un pàrquing intel·ligent que per sortir et detecta amb un sensor i per entrar has de prendre un botó. Nosaltres, els alumnes de batxillerat, volem millorar aquest projecte instal·lant una plaça de pàrquing per minusvàlids intel·ligent que fa que quan algú aparca i no té targeta, avisa. S'ha fet amb un Arduino Uno, una protoboard i tots els components necessaris perquè això funcioni, com pot ser el sensor, per exemple. Hola, bon dia, som el Patrick i el Nífer i som els alumnes de quart. I vam fer aquesta maqueta a la nostra classe de Tecno i estem contents de que els alumnes de batxillerat la puguin millorar. Nosaltres, els alumnes de batxillerat, hem introduït un sistema d'una plaça de pàrquing per a minusvàlids que funcionarà de la següent manera. Aquí podem trobar una placa RFID que s'encarregarà de detectar que el cotxe que ha entrat porta o no la targeta de minusvàlid. En cas de que la porti, no passarà res, i en cas de que no la porti, començarà a sonar una alarma que avisarà la policia. També hem pensat en aquest projecte que consta d'una pilona amb diferents dispositius. Podem veure que té una càmera, un sensor RFID, una pantalla, un altaveu, un LED i una placa solar. Llavors vindrà el conductor, passarà la seva targeta d'autorització pel sensor, la pantalla li mostrarà si està autoritzat o no, si no, la càmera li gravarà la matrícula i li posarà una multa. A més, aquesta pilona és sostenible, ja que la placa solar subministra energia constant i la comunicació entre la targeta i el sensor està encriptada tenint en compte la ciberseguretat.